Mitja hora abans d'obrir les portes del Palau de Congressos, tota aquesta gent ja esperava per entrar a la Fira de l'Ocupació. Paciència i fer cua. Més de 5.700 persones s'han inscrit enguany a la Fira, tothom amb un mateix objectiu. Para ver si tenemos posibilidades de encontrar algo. Se qüestió se feina. O por luchar, intentarlo, no va quedar. Arrenca la jornada. Con mucha ilusión y muy positiva. La marató d'entrevistes. Intentes aguantar el tipo. I l'entrega de currículums. Unos 30. Bastante, vaya ser que me quede sin. 10 exactamente. Que es poden donar de manera individual o col·lectiva. 8 empreses s'han decidit enguany a fer sessions grupals. No tenen l'atenció d'estar con el evaluador directo y podemos sacar un poquito más una idea de las personas. En total són 45 empreses amb més de 1.600 ofertes de feina les que participen en aquesta nova edició de la Fira de l'Ocupació. Hem intentat que hi hagi varietat, tipus comercial, tipus hoteleria, tipus restauració. I així com la majoria dels assistents venen amb una idea clara del tipus de feina que volen. Atenció al client. Per l'estiu, si pot ser. Com perfumeria, almacén. També ho fan les empreses, amb uns requisits específics a l'hora de fixar-se en un candidat o un altre. Lo más importante, por supuesto, es el idioma. Inglés, alemán, francés, porque nuestros clientes vienen del extranjero. Sobre todo que tengan experiencia y disponibilidad. I entre el ventall d'oportunitats, enguany hi ha, per primera vegada, les Forces Armades. No es un trabajo directo porque hay que pasar unas oposiciones, pero bueno, venimos a informar a todo aquel que esté pensando o quiera acceder a las Fuerzas Armadas. Les entrevistes i l'entrega de currículums continuarà encara fins a les 6 de l'hora baixa al Palau de Congressos de Palma.